Un segon, que agafo forces. Bona tarda a tothom. Moltíssimes gràcies a tots vostès per poder assistir presencialment i telemàticament a aquesta roda de premsa que fem des de Foment per fer una valoració, per fer la valoració de l'acord dels tres governs de França, Portugal i Espanya respecte a la substitució de la interconnexió gasística entre Espanya, la península Ibèrica i el sud d'Europa i el nord d'Europa, que era el que nosaltres denominàvem MidCat, per l'alternativa, que nosaltres la considerem i la valorem molt positivament, per l'alternativa del gasoducte submarí entre Barcelona i Marsella. Primera valoració respecte a aquest acord dels tres governs. Felicitar amb la màxima vehemència el govern francès, el govern portuguès i el govern espanyol per el plantejament de fer possible aquesta interconnexió entre la península Ibèrica, França i el sud i el nord d'Europa a través d'aquesta interconnexió gasística. Per tant, felicitacions sinceres per anar en la mateixa direcció que havia plantejat Foment del Treball fa aproximadament 6 mesos, a partir del mes de febrer, que va esclatar la guerra entre Ucrània i Rússia. Aquest és un posicionament, aquesta és una decisió importantíssima de política europea, energètica, a mig i llarg termini. Política profunda, energètica, europea, amb el sentit d'intentar resoldre la qüestió de l'abastiment energètic que té tota la Unió Europea. Per tant, política unitària energètica importantíssima que fan que la nostra valoració sigui positiva. Segona valoració important. A través d'aquesta decisió d'unir, a través d'una interconnexió submarina Barcelona-Marsella, també es fa realitat i es fa possible aquell plantejament que nosaltres dèiem en el seu moment, en el sentit que la península Ibèrica podria ser el hub d'interconnexió gasística, podria ser el pulmó energètic del sud d'Europa perquè pogués abastir a tota la Unió Europea la inexistència d'interconnexions i d'aprovisionaments entre Rússia, motivat per la guerra d'Ucrània, al nord d'Europa. Per tant, jo entenc que aquesta decisió també va amb la direcció de convertir el sud d'Europa, en aquest cas la península Ibèrica, i França amb el hub europeu d'interconnexió gasística, que probablement ja no solament serà gas, sinó que serà una interconnexió gasística d'hidrogen verd. I tercera consideració al respecte, des de Foment del Treball continuarem insistint en fer compatible aquesta interconnexió gasística entre Barcelona i Marsella amb la interconnexió gasística entre Barcelona i Livorno, perquè entenem que aquest hub europeu que conforma la península Ibèrica, que tenim al voltant de 8 regasificadores entre la península Ibèrica més les dues franceses, que són 10, 8 més 2 són 10, i entenem que aquest gran pulmó de gas que probablement es transformarà en energia verda a través de l'hidrogen verd, també s'hauria de veure beneficiat un país del sud d'Itàlia com és Itàlia, del sud d'Europa com és Itàlia. Per tant, jo penso que avui crec que aquest acord reafirma una política energètica europea, que és el que es venia reclamant des de fa molt de temps, almenys des de casa Foment del Treball, i que la Unió Europea estava mancada d'una política energètica comú, i entenem que és un moment també que quan hem hagut de criticar els desacords europeus perquè això fos possible,
avui sí que nosaltres des de Foment del Treball felicitem, jo diria, amb la màxima vehemència els governs de França, Espanya i Portugal per haver arribat a aquest gran acord que jo entenc que serà molt beneficiós per als interessos energètics de la Unió Europea, de tots els ciutadans de la Unió Europea, i al mateix temps també això contribuirà a donar seguretat amb el subministre energètic amb el futur, siguin quines siguin doncs, les condicions geopolítics de la Unió Europea i amb el sentit també d'anar en la direcció de reforçar i maximitzar al màxim el benestar de tots els ciutadans europeus. I a partir d'aquestes consideracions estem a la seva disposició. Bueno, no, yo creo... Perdón, es que no del País Vasco. Si me contestas en catalán está bien. Claro que no, yo no tengo problemas. Yo puedo... ya, sí, pero que te pregunto en castellano porque como no hablo, pero que... ¿Lo quieres que conteste en catalán? Sí. Como después de hacer la intervención en castellano. Bé, nosaltres, amb quines condicions, de quina manera i de quina fórmula es plantejarà aquesta interconnexió, no ho sabem. No ho sabem perquè no sabem els detalls i, si no tinc mal entès, amb la cimera europea que es plantejarà el 7 i 8 de desembre, 8 i 9 de desembre, els tres presidents dels tres estats doncs, plantejaran la metodologia. Però nosaltres entenem que més que un gran benefici industrial i econòmic per Catalunya o per Barcelona és un plantejament, jo diria, energètic profund, amb el sentit de que va dirigit a que gràcies a les regasificadores que hi ha a Catalunya, a les regasificadores que hi ha a Espanya, a les regasificadores que hi ha a la península Ibèrica, que si no recordo malament són 8, 7 a Espanya, una a Portugal i dues a Marsella, això configuren un gran hub energètic de subministre i interconnexions europees que ens fan que el sud d'Europa, en aquest cas, la península Ibèrica, Espanya, Portugal i França, siguem en un futur el pulmó energètic de la Unió Europea. I això jo penso que és d'unes característiques i d'unes, jo diria, complementarietats econòmiques importantíssimes, perquè van en la direcció de subministrar, garantir el subministrament d'una energia com és el gas i com esdevindrà ràpidament l'hidrogen verd, que substituirà el gas, i que això lògicament va en la direcció del benestar dels ciutadans europeus. Jo penso que és una gran decisió que nosaltres des de Foment la trobàvem a faltar, perquè vèiem que tot eren polítiques cortoplacistes de cara a interessos que beneficien únic i exclusivament els estats membres, però no hi havia una solució global d'intentar arribar a portar una solució a nivell europeu que garantís el subministrament doncs, d'un aspecte o d'un element tan transcendental com és el gas, com és el gas i com esdevindrà doncs, lògicament l'hidrogen verd. També és veritat que complementàriament a aquest posicionament, quan es plantegi la substitució del gas per l'hidrogen verd, lògicament això comportarà que el sud d'Europa, en aquest cas Catalunya, Espanya, Portugal i també el sud de França, aquesta transformació de l'energia verda, aquesta transformació del gas en hidrogen verd comportarà grans inversions complementàries que aniran en la direcció de més llocs de treball, de més innovació en tot el tema energètic. Per tant, és una gran notícia que nosaltres no li volem treure transcendència perquè quan vàrem ser els primers Foment del Treball, quan el mes de febrer de l'any 2022 vam parlar de les interconnexions energètiques, ningú se'ns va fer cas. O tothom pensava que eren focs d'encenall. I realment nosaltres hem vingut insistint contínuament, no solament amb el MidCat,
que avui ja no és el MidCat, avui ja és el gasoducte submarí entre Barcelona i Marsella, que és el mateix que nosaltres plantejàvem, que era l'interconnexió. En lloc de ser una interconnexió terrestre, serà una interconnexió marítima. I també volem continuar insistint en les possibilitats que tindria un gasoducte submarí entre Barcelona i Livorno. Per tant, no podem estar més contents i més satisfets que finalment la lògica s'hagi imposat i que totes les inversions que es van fer a Catalunya, que es van fer a Espanya, perquè hi haguessin regasificadores, que no és una altra cosa, que és que el transport del gas liquat que ens ve de diferents indrets de tot el món, d'Estats Units, de Venezuela, d'Aràbia Saudita, etcètera, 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 que regasifiquen amb les plantes que hi ha a Barcelona i a Espanya, doncs hagin finalment vist la gran utilitat que representava fer aquestes inversions. Sí, tenim una pregunta d'un periodista que està connectat, el periodista és Montse Martí, de RAC1, que ens pregunta quin impacte pot tenir per Catalunya aquesta interconnexió. De moment, jo crec que l'impacte de poder... L'impacte de que amb aquest acord Catalunya serà una part del pulmó d'Europa per abastir de gas i d'hidrogen verd en el futur d'un element tan important com és l'energia, jo penso que és molt important. Si a més de que nosaltres serem uns actors fonamentals i principals, degut a que a Barcelona hi ha una planta de regasificació molt important, quan es transformi el gas en hidrogen verd, això també comportarà grans inversions que tindrem a la nostra autonomia, que tindrem al nostre país com és Catalunya, per fer possible el Green Deal, no? Que tota l'energia que puguem utilitzar al nostre ecosistema l'any 2050 sigui totalment i absolutament verda. Per tant, jo penso que no és una gran, és una gran notícia per Catalunya, és una gran notícia per Espanya i és una gran notícia per la Unió Europea, perquè realment això demostra que degut, jo diria, a les febleses que tenia l'economia europea, perquè una part important del gas provenia de la Rússia, i s'ha demostrat que quan aquest conflicte bèl·lic ha provocat que l'escassetat de l'energia hagués provocat la inflació que estem patint tots els ciutadans espanyols i europeus, doncs això, amb una visió a mig i llarg termini, la Unió Europea s'ha posat les piles per ja començar a plantejar els principis o els fonaments d'una política energètica comú a mig i llarg termini. Per tant, jo penso que és una gran notícia amb la que segurament, degut a la visió, jo diria, importantíssima que van tindre els nostres antecessors i els nostres dirigents quan a Barcelona es van fer les regasificadores que s'han fet, ha sigut una visió a llarg termini perquè s'ha demostrat que aquestes inversions en el futur constituiran el pulmó de l'energia, d'abastiment de l'energia a tota la Unió Europea. Per tant, jo sí que no em cansaré, en primer lloc, de manifestar amb vehemència que és una gran solució i de felicitar els governs que finalment s'hagin posat d'acord amb un tema que afecta tot el benestar dels ciutadans. Vale. Jo, si no hi ha més preguntes en català, m'agradaria si pogués fer una valoració que ha fet en castellà. Sí. En primer lugar, nosotros queríamos valorar muy positivamente el acuerdo entre los gobiernos de Francia, Portugal y España en el sentido de plantear como solución alternativa al MidCat el gasoducto submarino entre Barcelona y Marsella. Entendemos desde Foment del Treball que esta es una gran decisión. Queremos felicitar a estos tres gobiernos, a los tres presidentes de estos tres gobiernos por haber planteado esta gran decisión y al mismo tiempo certificar que a través de este gran acuerdo la península ibérica y Francia se van a convertir en el pulmón de Europa, vamos a constituir un hub europeo y va a representar ser el pulmón de Europa para el abastecimiento del gas
y del hidrógeno verde en un futuro inmediato de todo el consumo energético que se pueda aportar en Europa en los próximos años. Es una visión a largo plazo de una política energética común europea de la cual, desgraciadamente, estábamos faltos y hemos visto como una guerra de estas características entre Rusia y Ucrania ha demostrado, yo diría, la debilidad que tenía la Unión Europea respecto a un tema tan importante como la energía. Y al mismo tiempo también nosotros desde Foment continuamos apostando para que la interconexión gasística a través del mar, o sea, interconexión submarina gasística entre Barcelona y Livorno, entre Barcelona e Italia, sea compatible con esta gran inversión que se va a plantear entre Barcelona y Marsella. Se me estaba ocurriendo otra palabra. No. Por lo tanto, yo pienso que es una gran noticia, hacemos una valoración muy positiva y pienso que hemos de ir en esta dirección para poder establecer las máximas, yo diría, características y máximos principios sólidos para que esta política energética común sea una realidad en la Unión Europea. No sé si también se va a potenciar, digamos, el lugar estratégico de Tarragona en el tema del hidrógeno verde y si Cataluña aspira a ser el principal polo de hidrógeno verde. Bueno, nosotros es cierto que en Tarragona hay unos grandes proyectos de transformación de energía verde a través del hidrógeno verde y, lógicamente, si estas inversiones son una realidad, no va a caber ningún tipo de duda que Cataluña probablemente sea también un gran pulmón y un gran proveedor de hidrógeno verde y al mismo tiempo también que en nuestro país, en Cataluña, pero también en el resto de España, se puedan vehiculizar inversiones importantísimas que van a generar también puestos de trabajo de un nivel adquisitivo relativamente importante porque la transformación del gas en hidrógeno verde va a comportar muchísimas inversiones que van a ir en esta dirección. Por lo tanto, también estas decisiones van a comportar seguramente que en nuestro país, en este caso Cataluña, España y el sur de Francia, se pueda convertir en un hub estratégico de transformación de esta energía, de las cuales vamos a ser proveedores, yo diría, relevantes de cara a la Unión Europea. Pues, alguna pregunta més? Donar-vos les gràcies, perquè sense vosaltres segurament les nostres declaracions i les nostres notícies no arribarien doncs, a on han d'arribar, però és veritat que gràcies a vosaltres, que quan nosaltres vam dir en el seu moment que el Midcat era rellevant, doncs ara jo crec que han sigut un dels actors més actius com a organització empresarial a nivell de Catalunya, a nivell d'Espanya, que la nostra veu, doncs, algú haurà tingut que veure molt modestament en que finalment, doncs, hi hagi un acord d'aquestes característiques. Sapigueu que demà tenim aquí una trobada empresarial de gran magnitud, no sé si ho sabíeu. Demà es reuneixen en aquesta casa el president de la patronal de Ronsalps, el president de la patronal de Baden-Württemberg, el president de França, quin és el president? Ara us ho dic. El president de Piemonte, de la patronal de Piemonte, i el president de la patronal de Suïssa, de Ginebra, som els cinc motors de les regions europees que fa des de l'any 87 estem confederats a través d'una organització que es diu FODRE i que demà al dematí fem unes jornades per parlar d'economia, però aquesta és una dels sectors, com que és una notícia que s'acaba de produir en aquests moments, demà aquest plantejament d'aquest nou gasoducte serà un dels elements, jo diria que celebrarem els cinc presidents d'aquestes regions industrialitzades. Per tant, jo penso que anem en la bona direcció i com que hi ha els francesos que és la regió de les més importants, que és la que fa referència
al Rons Alps. Per tant, jo penso que també tots estarem molt satisfets de que aquest acord hagi estat avui possible entre els tres governs. Entesos? Vinga, gràcies a totes i a tots.